Faig fotos. I bueno, sempre la imatge m'havia interessat molt, no? Vull dir, inclús de petit al cinema sempre era una cosa que tenia molt present, no? Com a derivació, diguem, de l'interès per al cinema, vaig trobar aquesta via, com diguem, més fàcil i més a l'abast, no? Segurament. O sigui, expressar-te amb una càmera, diguem que necessites una infraestructura bastant més petita que el que suposa el cinema. Llavors, bé, va ser començar i apassionar-me molt per tot el que suposa la imatge fotogràfica i lligat també a tot el que ha suposat les publicacions, les revistes, que ho veig mitjans super interessants per desenvolupar una visió, diguem, per expandir el que tu vulguis explicar. Tinc aquesta superfície, que és una mica així més aparent i que sembla que va més per l'estètica, sí, segurament. També treballo en moda, vulguis que no és un territori també més donat a l'estètica o a buscar la bellesa. També m'agrada molt fotografiar paisatges, objectes, interiors, i m'interessen coses molt diferents, i disfruto igualment amb unes que amb altres. M'agrada la varietat, m'agrada veure'm damunt d'una muntanya fent fotos i després l'endemà fent uns retrats així. M'agrada molt quan em crec el que està passant, no soc massa de muntar coses i donar guions, allò de dir, fes això, que no sé què, no sé quant. És una mica, m'agrada més estar allà i capturar un moment, aquest moment, que no és un moment precís en què algú està fent alguna cosa, és un moment en què passa alguna cosa aquestes sutilitats, que són territoris una mica difícils d'explicar, però hi ha aquesta cosa, et diria que és com un silenci en moviment, no sé, una cosa pausada, però que vas trobant cosetes. Em sembla que és més una mirada directa i respectuosa. O intento que hi hagi un amor per el que estic fotografiant. Hi ha un vincle, sempre, o sigui, hi ha d'haver un vincle, si no, com que no funciona. Llavors hi ha una connexió que fas amb el que fotografies, i passa a través de la teva mirada. Tu llances, encara que no sigui verbalment, el teu interès per alguna cosa. Llavors, moltes vegades tu estàs treballant i passen aquestes coses. O sigui, tens una resposta del que tu vols. I és quan la gent, no sé, està distesa i no hi ha tensió i en aquell moment giren el cap i fan així i aquell petit gest expressa allò que tu volies dir una mica, i estàs allà i ho captes, és això. Doncs per això moltes vegades són regals, les fotos ho trobo sempre com són regals que passen per tu i tu captes allà i ja està, llavors ho expandeixes perquè l'altra gent ho vegi. I em sembla que sí que tinc una certa tendència al llenguatge cinematogràfic, com a que una foto s'apoya amb l'altra, i això fa ponts i crees un... Potser també és una cosa que s'ha anat donant pel fet de treballar per revistes i desenvolupar editorials, que pots tenir de 10 a 20 pàgines on allà expliques alguna cosa, d'una manera abstracta a vegades, només amb lligams de color, de formes o de coses, però estàs explicant coses. I potser sí hi ha aquesta tendència a no deixar-ho només amb una sola imatge, sinó en poder completar i fer sèries o treballs més narratius.